en aquesta direcció d'assolir un objectiu, un compromís que hem contret davant dels electors en la campanya electoral, davant de la cambra en el debat d'investidura i en el conjunt de la ciutadania doncs, posant fil a l'agulla. Evidentment, aquesta és una proposta que no es podrà fer fins abans no s'hagin resolt les eleccions a Corts Generals, per raons òbvies. No anirem ara amb un govern agònic a anar a discutir el model de finançament. Això ho hem de fer amb el govern que surti. El que passa que sí que hem d'estar treballant i estar atents per tenir a finals d'any, aquest és el compromís del govern i d'aquest grup parlamentari, de tenir la formulació d'aquesta proposta. Ho deia el mateix president de la Generalitat ahir al matí en unes declaracions públiques. Ho deia perquè després de l'acte, aquest matí el president del grup parlamentari ha dit que era possible una insubmissió fiscal o que es podria estudiar en cas de que no s'aconseguís aquest pacte fiscal d'aquí 4 anys, i el portaveu del govern ha dit que no, ha tancat la porta. Per això li preguntava amb quina versió ens havíem de quedar. No. Escolti, si vostè escolta atentament les declaracions del president del nostre grup parlamentari, escolti, la nostra obligació i la nostra ocupació i les nostres energies van dedicades de ple al que és l'assumpció d'aquest pacte fiscal amb l'Estat. I aquesta és la prioritat del grup parlamentari de Convergència i Unió. I com que no pensem doncs, fracassar en l'intent o no partim de la base que anem abocats al fracàs, doncs deixi'ns concentrar totes les energies en això que per nosaltres és substantiu, per nosaltres grup parlamentari de Convergència i Unió, per nosaltres govern de la Generalitat de Catalunya i per nosaltres 75% de la població d'aquest país. Per tant, fixi's si en tenim de força. I també per Òmnium Cultural, que diu, escolta, aquesta és una bona proposta. També es va dir, i potser se subratllen altres aspectes, evidentment, doncs, si vostè vol més cridaners, però en qualsevol cas va dir, escolta, aquest és un camí. Per tant, nosaltres ens esmerçarem a assolir doncs, èxits en aquest camí. A mi m'agradaria preguntar-li per unes paraules de l'assessor del govern en matèria sanitària, el senyor Miquel Vilardell, que ha tornat a carregar contra el govern pels ajustos en matèria de salut, i ha fet una crida al diàleg per evitar nous acomiadaments, ha dit, de professionals d'aquest sector. Lamento, no coneixo les declaracions amb extensió, he vist que li feien preguntes a altres portaveus parlamentaris, jo respecto l'opinió, crec que les feia en qualitat de president del Col·legi de Metges, si no vaig errat, i va matitzar que les feia en aquesta qualitat, per tant, des d'aquí el més absolut respecte i manifestar també el nostre ple suport a la Conselleria, doncs, en aquest cas, i al Govern de la Generalitat en aquest esforç que està doncs, fent per reorganitzar, particularment en matèria de sanitat, que saben que és una de les parts més rellevants i importants del pressupost per fer aquesta adequació que hem hagut de fer, malauradament, conseqüència de tota aquesta situació heredada. No? Respecte, pel que ha dit el senyor Vilardell, ho ha dit en condició que ho ha dit i crec que ho va dir en aquests termes, i a partir d'aquí suport com un sol home al costat del govern de la Generalitat en aquella feina doncs, que no és la més grata del món, que és de reordenar determinats aspectes en matèria doncs, de sanitat. Sí, una qüestió aquí darrere. Una qüestió quasi conceptual. M'agradaria saber si, igual que s'ha fet aquesta esmena, tornant al tema del cànon de l'aigua, per un dèficit molt important, en aquest cas de l'ACA, si des del grup de Convergència i Unió es plantegen, tenint en compte una mica el panorama, diguem que difícil, de moltes empreses públiques de la Generalitat, de traslladar-ho també aquest procediment a altres empreses, o és molt puntual el tema del cànon de l'aigua per l'ACA? És puntual i diferent. En aquest sentit, permeti'm una prèvia que entendrà el per què és tan diferent. L'Agència Catalana de l'Aigua és l'únic organisme de la Generalitat, de fet és l'autoritat de Conca, el que seria homologable a les confederacions hidrogràfiques del Xúquer o de l'Ebre o amb altres latituds, diguéssim. No és una empresa pública, sinó que és un ens, diguéssim, és l'autoritat de l'aigua que té capacitat pròpia de recaptar un tribut. Això no es dona en cap altre àmbit de l'administració. O sigui, no hi ha cap altra empresa pública o unitat o això que tingui tribut propi que el pugui recaptar. Això és així perquè ho vàrem decidir en el seu moment, a partir dels anys 80 amb la Junta d'Aigües, és un tribut finalista i ambiental, a mi m'agrada dir, que és per fer bàsicament depuradores i portades d'aigua. Per tant, el seu ús és exclusiu doncs, per aquestes finalitats. Per tant, ni que volguéssim no ho podríem traslladar a altres àmbits. I insisteixo, la part del tribut, del que és el cànon de l'aigua, és una part del problema. Però és que és aquella part que ha de passar pel Parlament, i és bo que així sigui, que hi fem el debat d'una manera pública i transparent.
però altres parts que no han de passar necessàriament, almenys amb l'urgència que ho ha de fer aquest pel Parlament, s'estan escometent. No és que l'agència hagi dit, no, no, anem a provar de pujar el tribut, i l'altre, mira, aquí dia passa any empeny, no, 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 no. S'estan reprogramant les inversions, s'estan fent esforços de, doncs, amb el tema de personal, s'estan deixant de fer aquelles qüestions, sòlids flotants és l'exemple més emblemàtic, i n'hi haurien d'altres, cobertura de rieres, aquelles coses que, per exemple, no són obligació estrictament legal de l'agència de fer. O sigui, s'estan escometent tots els fronts i s'està reprogramant tot el que han de ser les inversions. I haurem d'acabar algun dia aquí aprovant, aquí no, el govern de la Generalitat, un nou pla de sanejament. El que és evident és que aquell pla hidrològic català que va aprovar el govern a dos dies de les eleccions al Parlament de Catalunya és absolutament inassumible. O sigui, aquells que ens demanen responsabilitat a nosaltres i que hem d'assumir les responsabilitats, i aquests que ens ho demanaven ara, fa dos minuts, home, és que van aprovar el pla hidrològic català a quatre dies de les eleccions al Parlament, a quatre dies, doncs que ens obligava, a més, a fer un munt d'inversions absolutament inassumibles. Ho vaig dir ahir, ho reitero avui, l'Agència Catalana no pot pagar els proveïdors, com vol que es cometi noves inversions? Per tant, tot això és el que s'ha de reprocessar, és el que s'ha de repensar. I nosaltres, de moment, ens hi sentim sols. Però també ens sentim, permeti'm, amb una part important de la veritat. I la veritat és que els números de l'AGA són molt vermells. I la veritat és que caldrà fer moltes coses ingrates. I la veritat és que aquest govern és prou responsable com per escometre-les i agafar, permeti'm l'expressió, el toro per les banyes per anar-les fent una darrere l'altra. I la veritat, també n'estic convençut, és que més tard o més d'hora acabarem concertant amb els diferents grups, perquè si no estem al col·lapse d'una administració hidràulica que és important pel desenvolupament normal del país. No cal que dramatitzem més, però estem convençuts, doncs, que hi haurà, doncs, aquest plus de responsabilitat per part de tots. Nosaltres entenem que l'hem assumit, com a grup parlamentari, com a govern de la Generalitat, retratant-nos amb allò que és més ingrat. I a partir d'aquí, doncs, demanem als altres que facin el propi. Ens diuen, escolta, no de qualsevol manera, no així, volem fer determinades propostes, escolti, les posin sobre la taula i, escolti, mirarem de parlar-les i mirarem de consensuar-les. És clar que sí. Molt bé. Una qüestió sobre... vostès estan... tenen el ferm convenciment que el ple de la setmana que ve i dilluns hi haurà un hearing per elegir el candidat a l'oficina antifrau? Sí, perquè com que ens hem trobat la mateixa situació fa 15 dies. Sí, nosaltres hem traslladat a la Junta de Portaveus la necessitat de posar aquest punt a l'hora del dia, perquè així ens ho ha fet saber la presidència de la Generalitat, que és a qui correspon, doncs, fer la proposta, doncs, de la persona que ha d'assumir aquesta responsabilitat. Per tant, doncs, sí que n'estem convençuts. I, finalment, tenint en compte que divendres passat el Partit Popular va vendre aquest pacte, diguem, pressupostari, amb la seva abstenció, comprometent la seva abstenció, i, no sé si es pot expressar així, però presumint d'una sèrie d'acords i compromisos per part del govern i del grup de Convergència i Unió, el fet de que no s'inclogui o que no els hi hagin acceptat aquesta esmena, aquest grup d'esmenes sobre l'Agència Catalana de l'Aigua i el cànon, no els deixa en una situació diguem, contradictòria, de que estan pactant amb el Partit Popular, ells acorden i venen una sèrie de compromisos, i vostès, que proposen esmenar algunes coses del text dels pressupostos, diguem, s'enduen amb que no, el que el Partit Popular no els hi torna, diguem, aquest acord? No ens sentim enganyats en aquest sentit pel Partit Popular. El Partit Popular, amb les seves tensions, ens permetrà aprovar uns pressupostos, que és un instrument imprescindible, i uns pressupostos, insisteixo, complicats, ingrats, que tenen, doncs, aquesta constricció d'un 10% dels pressupostos. Aquest tema entenem que era més responsabilitat dels altres que no pas del Partit Popular. I, per tant, ho intentarem amb tots. També, evidentment, amb el Partit Popular, que és el qui, com a mínim, ha posat sobre la taula, si més no verbalment, des d'aquesta mateixa tribuna, una contraproposta, que no hem vist, però els dic, escolti, si podem parlar de, veure si això ho corregim, aquest impacte sobre les rendes més febles, escolti, oberts, parlem-ne. Ara nosaltres continuarem, insisteixo, parlant amb tots els fronts parlamentaris. Hi ha altres forces polítiques
que han dit que no, al igual que el Partit Popular, però també ens diuen, escolta, també som conscients de quina és la situació. Per tant, explorem alguna via. No ens serveix de res anar mirant cap a un altre costat. Massa temps que hem estat mirant cap a un altre costat. L'Agència Catalana de l'Aigua s'ha passat particularment els últims anys de la sequera fins ara mirant cap a un altre costat. O sigui, ha fet inversions de l'ordre de més de 200 milions d'euros en una anyada i no es va atrevir en un moment doncs, que hagués set probablement el que els ciutadans ho haguessin entès més. No es va atrevir a incrementar el cànon de l'aigua per damunt doncs, de l'índex de preus del consum. I anar mirant cap a l'altre costat, al final, acaba xocant contra la paret. Sap? I aquesta és la situació gairebé en la que ens trobem. No? Per tant, nosaltres sí que mirarem endavant i estem oberts, insisteixo, doncs, a dialogar, evidentment amb el Partit Popular i evidentment encara oberts a parlar amb els altres forces polítiques que ens facin contrapropostes que les estudiarem, perquè creiem que l'objectiu s'ho val. Tot. Gràcies.